això afecta a tots els àmbits de la teva vida i pues, òbviament la teva vida passa a ser menys estable. D'aquesta problemàtica neix la necessitat de crear llars feministes, llavors va sortir Cala Cristina. És un projecte feminista, està bueno, creat per les veïnes organitzades del barri de Sants i de l'Hospitalet. Llavors es crea aquesta comunitat que és lliure de qualsevol tipus de violència, ja sigui masclista, racista o de qualsevol altre tipus.